nena s'han anat corrents per salvar el seu pare. Que bonic. Filla, Safir, diuen que tinc la mateixa malaltia que es va endur ta mare. Bé, amb el rei ho tinc tot ben planificat. Però la nena... Voleu matar la princesa? Hi ha una pomera màgica. Les seves pomes curen qualsevol malaltia. La llegà ja arriba. Condueix amb l'escombra! Només una miqueta més de pràctica i... Qui ens visita a aquestes hores? Oh, una humana? Ets la llegada de No bo? té res d'especial, això. És la bruixa llegà. Has sentit parlar de mi? Ostres, és viva! Demà sortirem molt d'hora. Necessites els meus serveis, capitana? I els enemics contra qui lluitem? Aquest és el pla. Imagineu-vos que això és el castell. La princesa i jo entrarem per aquí. I tu entraràs per la finestra de la torre i vigilaràs el monstre. Un moment, em toca entrar per la finestra només perquè sóc un gat? Puja, puja! He trobat la pomera! És la bruixa llegà. Llegà! I on trobarem la llegà? Calla, potser ells ho saben. Oh, ostres, són drons espies! I bé, on és? Res, no piulen res interessant.